Divendres 5 de febrer, un dia menys per l'estiu. Els divendres vaig tard, ja ho sabeu, perquè faig uns tallers d'intel·ligència emocional a un Insti, a Artés. Però allò que diuen, más vale tarde que nunca. Bueno, no sempre, Si feu servir el marxa enrere per tenir relacions sexuals amb la teva parella o altri, aquesta dita de más vale tarde que nunca no funciona. O sigui, que sapigueu que el de les dites, per algunes coses sí, per altres no. Què ha passat? Bueno, és que al final, és que m'he quedat embarassada, què ha passat? Bueno, el meu nòvio, que és molt de dites, i ha dit, más vale tarde que nunca. Hi ha vegades que más vale nunca que tarde. Dit això, ja estem a 5 de febrer. Ha dit avui el senyor Simón que a l'estiu més del 70% vacunats. Suposo que el que faran és l'últim dia vacunaran un 65% de la gent per arribar-hi en un dia. Bàsicament posaran a tothom a vacunar, si no, no entenc com hi arribarem. Que ahir estava... Bueno, per cert, una notícia ahir que no vaig comentar, que el Santander, el banc de Santander va perdre 8.500 milions. Quin greu, que em sap. Segurament els hi vam donar uns 30.000 de milions que no els van tornar i ara n'han perdut 8.000. No els han perdut del tot, els han aprovisionat per si de cas. Vull dir que no és exactament el mateix, que els tenien i els han... Tu tens 8.000 milions i en comptes de ser un benefici, aprovisiones. Te lo guardas por si acaso. No és lo mismo, Que no ho havia comentat, que quin greu que em sap. Vale, dit això, també vaig sentir una notícia de la Constitució espanyola, que diu Alejandro Fernández, crec que es diu, que té un nom bastant estàndard, per això que de vegades amb aquests que acaben a Mez em despisto, crec que era Alejandro Fernández, del PP, diu que si algú vol modificar la Constitució, ho ha de fer a través de la Constitució. No estic d'acord amb la Constitució, ja, doncs ho has de fer a través de la Constitució, ja, però la Constitució no em deixa modificar, ja, però ho has de fer, entrem en un atzucac, per si algú no entén què és atzucac i vol entendre com funciona la Constitució, modificar la Constitució, bàsicament, és com xupar-te-la tu mateix. Us he deixat una estona, no m'he buguejat, us he deixat una estona perquè hi penséssiu amb la imatge. És com xupar-te-la tu mateix, que molaria molt, però no és possible. En principi. Doncs el de la Constitució igual. Que ara ho ha entès tothom? Que atzucac no ho sap? Atzucac, què vols dir, Enric? És que no... S'ha entès. Ja està. Ets molt vasto, Enric. Sí, de fet em deien vasto quan era més jove. Però de bastardes, vasto. Aquelles coses meves, què us he d'explicar? No heu de fotre res de com em deien a mi o no em deixaven de dir. Escolteu, que és divendres, que aquest cap de setmana és l'últim cap de setmana de confinament municipal. A partir d'ara podrem sortir per la comarca. Amantes del Bages. Ja podrem ser els de Manresa, ja podrem anar a escapar-nos a Castellgalí, ens podrem escapar fins a Castellvell, Rajadell, Fonollosa, quines escapamentes que farem. Ha nevat allà? No, bueno, doncs mala sort. I els de Solsona què? Mira, els de Solsona poden pujar al port. I els de Das poden anar a Alp, que mola més. No mola més. Però poden pujar fins a la Molina, poden pujar fins a Masella, Supermolina, que es deia abans, poden anar fins al Coll de Pal, es poden tirar una miqueta amb sacs, amb bosses de plàstic, es poden tirar, poden fotre el que els hi passi pels collons, depèn de la comarca que t'hagi tocat, bueno, doncs nosaltres podem anar a Montserrat. Què? Alguna cosa a dir? Doncs això, que el canvi principal, a partir de dilluns, que tampoc us munteu aquí pel·lícules, que Enric, cada vegada que hi ha un canvi l'expliques aquí, sí, l'explicaré, bueno, de fet ja l'estic explicant. Canvi principal, podrà sortir de la ciutat per anar als pobles del costat. Ahí és tot, i ahí és anar. Clar, home, si eres de Castellgalí podràs pujar a Manresa. A fer què? Res. Per què? Perquè les botigues estan tancades. Podràs anar a la perruqueria, podràs anar al supermercat a comprar i podràs anar a la llibreria. Que això sí, les llibreries són considerades de primera necessitat, no com abans, que una llibreria no era de primera necessitat. Vist lo vist, de gent que veig pel carrer, vist lo vist, de gent que veig escrivint com escriu, són de primera necessitat, les llibreries. Però això sí, ja ho hauríem d'haver vist molt abans. I penso que abans que la perruqueria, almenys en el meu cas. Deixeu-me que us ho digui. Aquest és el canvi principal, que pots sortir del teu municipi
i pots anar a comprar a les llibreries. S'acabó! Res més. Què? El grup Bombolla, 6. Una altra vegada. Si algú es pensava que s'obriria, 6. Misma mierda són. Ah, no, per cert, que als bars podrem donar una hora més d'esmorzars i de dinars. Sopar, cada qual a casa seva. Per sopar, cada ovella al seu corral. No rima, Enric, sí que rima. Assonante. Haver estudiat, haver llegit. Veieu per què hem d'obrir? No rima. Per sopar, cada ovella al seu corral. Sí que rima. Sopar, par, corral. Les consonants no, però la vocal rima. Rima assonante. Que us sapigueu. Home, doncs aquests són els canvis principals. Pots seguir anant a missa una mica. Què? Cultura, sí, però poca, que ja s'està veient. Lleure, una mica, però sobretot si és oficial, si no també lo de sempre. Els meus fills em van demanar, papa, quan podré jugar a futbol? Calla, fill meu. I juga a Fortnite. Ah, m'agradaria jugar a futbol, ja, no et deixen. Jugar a Fortnite, sí, i tant, jugar a Fortnite, sí. Per què? Perquè els entorns virtuals no estan afectats de la Covid. Els PUBG no estan afectats. Enric, què dius? T'estàs ferint? No, PUBG. PUBG, acrònims, heu de saber això. Si voleu parlar amb els vostres fills, heu de saber algun acrònim. PUBG, Player Unknown Battleground. Aquests tipus de jocs, tipus Fortnite, tipus Brawl Stars, tipus alguna part del Minecraft, tipus Call of Duty, totes aquestes merdes són PUBG. Perquè jugues amb gent que no coneixes, Player Unknown, amb camps de batalla, Battleground. Curs d'anglès gratuït amb els meus vídeos, ho sabeu. Anglès, parlar al revés, totes aquestes coses són plusos que jo no us cobro, que potser algun dia hauria de cobrar. Poder hauria de fer les xerrades freemium. Poder hauria d'haver compres integrades a les meves xerrades. O t'emportes el monòleg estàndard, o les parts així més guais, les pagues, no com els jocs. Hòstia, aquest joc mola, hòstia, aquesta aplicació mola, ja, però pots fer una casella d'Excel només. Si vols fer 2 caselles d'Excel ja has de pagar 300 euros cada mes. Bueno, igual llavors no entraria ningú. Bueno, no ho sé, ja ho veurem. Doncs aquests són els canvis més importants, al final, perquè sopar no en faran, podràs allargar el dinar, podràs allargar el carajillo. Ponme un raig que me voy, Jaume? Ponme un raig que me voy. Això sí que ho podràs fer, plegaran més tard de dinar, bàsicament, els bars. Faran més dinars, plegaran més tard de dinar. Aquest és el resum. Volíeu un resum més exhaustiu? Ja us ho he explicat moltes vegades. No aneu a buscar aquests vídeos, aneu a buscar el diari, però no ara, però no ara que esteu mirant el vídeo, busqueu-lo després. Però ja veureu que és això, si no hi ha més, no hi ha més. Jo volia fer aquest vídeo avui, que em quedava alguna cosa. Sí, però molt petita, molt petita. Que la foto d'avui, parlant del Via Crucis del PP, això del Bárcenas i l'M. i totes aquestes coses, que no se sap, M. Rajoy, qui serà? Mariano.m.r, qui serà, quins nervis. La foto que il·lustra això és el Casado ahir anant a Lleida i agafant un porquet. Aquesta és la imatge. Via Crucis del PP, el Casado agafant un porc. Gràcies, diari, ara, per aquesta imatge, que no em podré treure mai més del cap, m'encanta. I ja està, s'acabó. Podria dir, però què és aquesta merda? Podria, ho diré. Sí, però què és aquesta merda? Au, vinga, va, Déu Dios, i a disfrutar el cap de setmana. Amb grups bombolla de 6 i dins del municipi. Fins dilluns, que ja podrem escapar-nos. Déu Dios!